que ens doni aquesta oportunitat, tant d'estar aquí com del programa Compartim. El programa Compartim, que ens ha permès durant tots aquests anys tenir un espai per repensar la pràctica del dia a dia, per intentar formar-nos i formar-vos. Agrair a tots els que hi heu participat i col·laborat, que sou molts. Aquest any la part del CrossFit i ja per l'any vinent l'activitat de ioga. Admirar del vostre col·lectiu això, que sempre aquestes ganes de fer-ho millor i d'estar millor preparats. I em donaré el plaer d'acabar les jornades tal com han començat, que és parlant de la jubilació. Són les últimes jornades que fem en aquest espai, que ho sapigueu, perquè el centre d'estudis també canvia de lloc. Serà una jubilació funcional. I l'altra jubilació funcional també és la meva, que vosaltres, tant l'activitat esportiva està englobada dins de l'oferta generalista que es fa a tots els interns. Jo he tingut la sort i el plaer d'estar 12 anys davant de la unitat i des de l'1 d'agost he canviat les meves funcions. Ara no estic com a responsable de la unitat d'intervenció generalista, sinó que estic a una altra unitat que porta l'atenció especialitzada, és tot el tema del delicte, el tema de les carceracions del risc, els nous programes de rehabilitació de tractament, etcètera, etcètera. I no sé si és una bona notícia o la dolenta, de moment, mentre no hi hagi qui em substitueixi, jo seguiré portant la unitat, però ja com a finalitzador d'aquest temps. I si les coses no canvien, aquesta és la meva última jornada com a responsable. Igual, si m'ho puc organitzar, vindré, però ja més com en un altre paper. I això, donar-vos les gràcies a tots, gràcies per haver vingut. Heu vingut un tant per cent molt gran del col·lectiu, crec que si no he comptat malament han faltat 8-9 monitors, crec, si he fet un compte així ràpid. I això, agrair-vos el fet d'haver vingut i les vostres ganes de seguir millorant. I que vagi molt bé, bon cap de setmana. Gràcies.